Ens truca una propietària que té el pis llogat de renda antiga d'un contracte d'abans del 60, perquè s'ha mort la llogatera i ja s'havia fet una primera subrogació del marit cap a la dona que era mort, i que la filla es vol quedar al pis. Aquesta filla té 35 anys i ja no vivia amb els pares des de fa temps. Hi havia dos possibles subrogacions, una que ja es va fer, del llogater a la llogatera, i la segona possible subrogació podria ser de la llogatera a la filla, sempre que aquesta estigués convisquent amb la mare, que no és el cas, que llavors tindria una subrogació per 2 anys o fins que fes 25 anys. Les condicions de lloguer que haurà de posar la propietària a aquesta filla si està interessada en viure en aquest habitatge serà un pis nou que entra al mercat de lloguer, pel que ens haurem d'anar a l'índex de preus de l'habitatge i aquest serà el preu que li haurà de posar amb les noves condicions de contracte. I, evidentment, serà un contracte per 5 anys i no un contracte de renda antiga. Tens algun dubte amb el teu pis de lloguer? Contacta'ns i t'ajudarem.